I oportunitat aquest cap de setmana per assistir a l'estrena del primer disc en solitari de la pianista vilanovina Laura Ferrer Rozada. És el seu primer treball editat gràcies a una campanya de micromecenatge i que ha tingut molt bona acollida, un fet que afirma l'impulsa a seguir en aquest camí interpretatiu d'autors contemporanis. El concert serà diumenge a les 7 de la tarda a l'Auditori Eduard Toldrà de Vilanova i s'emmarca en el programa de suport a la creació Singulart per a projectes de joves professionals de l'escena. És la virtuositat al piano de la jove vilanovina Laura Ferrer Rozada. Presenta aquest diumenge a l'Auditori Eduard Toldrà The French Reverie, el seu primer disc en solitari, en què interpreta al piano un repertori de compositors francesos del segle XX i XXI, complementat amb altres autors contemporanis d'altres països europeus. La intèrpret, graduada a l'ESMUC i màster en música contemporània al Royal College of Music de Londres, s'allunya així del repertori de piano clàssic per centrar-se en l'estudi i interpretació de música contemporània, on hi troba, afirma, un ampli camí per explorar. Crec que és una gran oportunitat pel públic perquè el programa que presento no és gaire habitual trobar-lo a les sales de concert. Per tant, jo crec que és important que quan algun programador s'atreveix a portar-ho a un auditori, obres de compositors que la majoria estan vius, doncs crec que és important també que el públic faci l'esforç d'atrevir-se a gaudir d'una sorpresa, en aquest sentit, que això no és una cosa que puguin fer normalment. Jo a poc he anat descobrint que amb aquest repertori jo em trobava molt a gust, he començat a fer col·laboracions amb diferents compositors, amb tots els compositors que estan vius del disc que he treballat amb ells, era potser el camí més interessant a aprendre, especialment perquè el mercat de la música clàssica està saturadíssim, hi ha molts intèrprets amb molt alt nivell i tots acaben tocant el mateix. Llavors, també una manera per distingir-me d'ells i també no renunciar a la meva personalitat, doncs crec que aquesta era la millor opció. Graduada també en matemàtiques, els seus coneixements en aquest camp l'han portat a aplicar-les a la música com a mètode d'estudi, el que li permet interpretar tot el repertori del concert sense partitura, un fet gens habitual en autors contemporanis per la seva complexitat. Han sigut fonamentals per estructurar-me mentalment i a l'hora d'abordar una nova obra contemporània que sol ser molt complexa m'ha donat molts mecanismes per poder facilitar la memorització. I això és una cosa que, clar, aplico el dia a dia i em permet poder tocar repertori contemporani de memòria que altres pianistes tocarien en partitura. I el meu projecte és poder-ho desenvolupar un mètode que permeti a altres persones també poder-lo aplicar a l'hora de memoritzar. Sí. L'estrena del primer disc de Laura Ferrer Rozada va fer-se a Londres, amb molt bona acollida per part del públic, i encetarà ara una gira de concerts que la portaran a diferents països. Diumenge, però, a les 7 de la tarda, toca interpretar pels de casa, a l'Auditori Eduard Toldrà de Vilanova i la Geltrú. Imposa, perquè clar, tothom et coneix, sempre és més fàcil anar a una sala i plena de desconeguts i et sents més lliure, però a la vegada també fa molta il·lusió perquè molta de la gent que vindrà em coneix des de fa molts anys, inclús professors que vaig tenir aquí al conservatori, i clar, tornar una mica a les arrels, després d'haver voltat una mica, doncs sempre fa il·lusió, i més quan vaig començar aquí a estudiar música.